A CaixaForum, d'aquí una estoneta, a partir de les 7 de la tarda, hi haurà l'historiador, arqueòleg i professor de la Universitat Autònoma, el senyor Oltra, oferint una conferència que serà la primera de tres en el qual es plantejarà moltíssimes coses, el passat, el present i el futur dels Estats Units. El tenim avui amb nosaltres. Va fer molta gràcia el símil que ha fet aquesta tarda perquè deia, jo no estic gaire acostumat a sortir a televisió, sí, ficar-me davant d'un fòrum, en aquest cas de gent que m'escolti. Senyor Oltra, bona tarda. Bona tarda. Però veurà que aquí també estarem tranquils. Sí, espero que sí. Doncs, per què no comencem? Vostè ha plantejat les tres conferències veient un punt de vista molt interessant. El passat, el present i el futur. El passat, sí, per poder entendre. Però és que saps què passa? Jo sóc historiador, no sóc profeta. Per tant, del passat i del present, que ara podré dir del futur, m'arriscaré, però no sé ben bé el que passarà. Però diuen que moltes vegades la història es repeteix. Per tant, com a historiador, sí, també pot agafar, sí, uns inputs i veure... Sí, es repeteix mai exactament igual. Cada vegada, per sort. Cada vegada la fem pitjor. Ah, pitjor. Mira, jo pensava que podria millorar. No? Vostè comença mirant enrere al passat. Sí, bueno, però és que als Estats Units hi ha dos passats. Un és el passat colonial, com totes les repúbliques americanes, i l'altre és els antecedents dels passats colonials. Jo el que faré avui, si la gent m'aguanta un rato, és explicar un poquet, inclús aniré als orígens romans, perquè després de tot, tot es comença en Roma. Tot es comença en Roma, Grècia i Israel. Tota la nostra cultura i demés, tot el que som nosaltres, i els americans, i els mexicans, i els argentins, es comencen aquestes tres cultures. I a partir d'aquí? En l'Occident. I a partir d'aquí arribem a l'Obama, que és la raó per la que vinc així, perquè de repente Obama s'ha posat tan famós, tot el món ho espera tot d'ell. Fins i tot ja l'han donat el Nobel de la Pau? Sí, bueno, això no m'estranya gens, perquè el Nobel de la Pau, qui l'ha tingut? Tu has vist la llista dels Nobels de la Pau o de literatura? És una cosa que educa molt mirar la llista. La meitat dels Nobels de literatura són desconegudíssims avui. Tu sabies que Churchill era Premi Nobel de Literatura? No. Mira. Winston Churchill, vull dir el polític. Sí, sí. Gràcia de l'Eda, et sona? No. Premi Nobel de Literatura. I de la Pau, doncs igual. Els Premis Nobel es donen, com tots els premis, en guany i pa, lo que hi ha a mà. I l'any que ve, doncs, la millor és millor, tenim millor collita o pitjor. Ja veuen que l'accent, ell és valencià, ja m'ho ha remarcat abans. Se me nota. Una mica, una mica. Senyora... Sí, a València diuen que sóc català, però això... Sí. Estic descentrat, jo. Senyor, no ho crec, això. Senyor, anem als romans, o sigui, que l'origen de tot, no? Els americans eren els indis. Els americans eren els indis de Nord-Amèrica, que hi havia... Mm-hmm. Es parlaven 50 idiomes antes d'arribar als... Això tu no dius a les pel·lícules que sempre fan haur, és que no s'entenien entre ells. Eren 5 milions d'indis i parlaven 50 idiomes diferents, a més dels dialectes. Imagina't el lío que hi havia allí. I van vindre els europeus a... Va haver tres europeus que anaren allí. Els francesos, els anglesos i els espanyols. Jo no sé si té cada entrenar-se, però fixa't que els espanyols sempre parlen de los conquistadores. Els anglesos sempre parlen de settlers, els habitants, els colonitzadors, i els francesos sempre parlen dels coureurs du bois, corredors del bosc, perquè ells no ocuparen Canadà, simplement l'explotaven comprant pell. Són tres mentalitats europees totalment diferents a l'hora d'organitzar l'Amèrica, perquè els anglesos foren, es diuen settlers, colonitzadors, però la primera colònia la va fer Colón, en Hispaniola, 100 anys abans que els anglesos. Però nosaltres mai pensem en els espanyols allà com a colonitzadors, pensem en ells com a conquistadores, i això ja implica un poc la mentalitat espanyola, francesa i anglesa. I això què comporta per la història? Què comporta? Pues que nosaltres ens vam passar la vida peleant, els anglesos traguem profit i els francesos a França, perquè en Canadà no feia pràcticament res. Els francesos tingueren un avantatge al segle XVII de un ministre que li deien Colbert, que va dir que en lloc d'anar a explotar les colònies hi havia que explotar França, i li va treure profit a França, i França va ser el país més poderós durant dos o tres segles perquè havia tret tots els seus recursos. França és un país molt ben organitzat, tot i que està ple de francesos, i això hi ha gent que no li agrada, no? O sigui, el secret està en l'organització? Ai, jo el secret no sé en què està. Per què Florència és Florència
i Lugo és Lugo. Què fa que els florentins del segle XVII tinguin un Dante, tinguin el que tenen, un Maquiavel volia dir. Què tenen ells que no tenen els de Lugo, per exemple, o els del Bassete? Per què Gandia tenia un Alfies Marc i un Gerard Martorell i Pego, que està a 20 quilòmetres on sóc jo, no té ningú? Què fa que una cosa siga pròspera, rica, culturalment, i l'altra no? Això és un misteri de la humanitat. Perquè els grecs eren grecs i no eren romans? No ho sé, són preguntes que no crec que ningú pugui contestar. I a mi m'ha deixat sense paraules en el moment en què fa aquestes afirmacions tan, tan rotundes. Senyor Oltra, per què no m'explica una mica, començarà pels romans? Com anirà l'evolució? Començarà pels romans durant 5 minuts, Per això, per això. Després ja se'n va al 1600... No, jo el que vull és explicar un poc l'origen. L'Europa del 1600 és una Europa molt complexa, perquè, entre altres raons, està la reforma protestant, és a dir, la unitat religiosa de l'Europa medieval desapareix en el segle XVI. Però és que en el segle XVI també al mateix temps s'ha descobert Amèrica, i resulta que un món petitet, fonamentalment al voltant del Mediterrani, i un poquet conegut al Bàltic, perquè no es coneixia res més en aquella època, de repent, de la nit al matí, en 10 anys, li peguem la volta al món, i es comencem a conèixer l'existència d'Amèrica, la d'Àsia, la d'Àfrica sencera, perquè la volta a Àfrica la peguen en 1488, en menys de 50 anys el món no és que s'ha triplicat, s'ha centuplicat en tamany. Ja, això crea uns problemes mentals de...